Hola una altra vegada. Ja torne a estar ací amb vosaltres. Voldria que pensareu si se'n recordeu de la data en valencià, perquè avui ja l'hem dit 2 vegades en castellà, lunes 11 de mayo, però i en valencià? Avui és dilluns 11 de maig. Segur que ho sabíeu, Molt bé. Ara toca ciències socials. Si se'n recordeu, l'altre dia vau començar a mirar esta unitat que es titula Mirant al cel. Jo us vaig dir que solament havíeu de llegir aquestes pàgines i pensar en les coses que sabem sobre el cel, els planetes i tot això. Són coses molt interessants que estudien els científics, que nosaltres anem a aprendre algunes. Mireu, avui anem a posar la pàgina 82, que són 8 desenes i 2 unitats. La pàgina 82 es titula El sol ens dona vida. Tot el món sap què és el sol, veritat? Aneu a llegir vosaltres això, perquè heu de practicar la lectura. Però també ho llegiré jo, per explicar-vos bé tot el que significa i ho pugueu entendre. Ens diu, quan és de dia, al cel veiem el sol. A que sí? A que quan és de dia al cel està el sol? Quan és de nit, que està fosc, solament vegem la lluna. Però de dia al cel veiem el sol. El sol és una estrela molt gran que es troba al centre del sistema solar. Al voltant del Sol giren 8 planetes, un dels quals és el planeta en el que vivim, que es diu la Terra. Els éssers vius necessitem la llum i calor del Sol per a viure. Què faríem sense la llum i el calor del Sol? No podríem viure. Mireu ací el dibuix amb el Sol i els 8 planetes del sistema solar. Ací està la Terra. Està un poc prop del Sol. Estos planetes que estan més prop del Sol es veuen més xicotets. Mireu estos que grandots que són. Bé, ara heu de llegir aquestes oracions d'ací i escriure si són verdaderes o si són falses. Li poseu una V o li poseu una F. Heu de llegir-les bé. Si teniu dubtes, torneu a llegir ací dalt i segur que descobriu quina és la correcta. Baix ens pregunta per què creus que és important el sol. Jo he dit que el sol és molt important, que sense el sol no podem viure, però ací ens pregunta per què. Llegirem bé aquestes oracions d'ací i marcarem per què pensem que és important el sol. A lo millor no n'hi ha sols una que està bé, potser n'hi ha gent més, 2. I el número 3, podeu pensar-lo i parlar-lo en família, o podeu escriure ací en un raconet la resposta. O també a la llibreta, si voleu. Val? I vos he posat
també en la taula on estan els deures un enllaç a un vídeo on ens parla sobre el sistema solar i els planetes. Jo crec que està interessant i podríeu veure-lo també. Espero que el tema dels planetes i del sistema solar us agrade, perquè a mi m'encanta. Una besadeta i demà més. Ho esteu fent superbé. Adeu.